en què un rei d'Egipte que es deia... Xavier Grasset va explicar que viure amb humor diàriament és necessari per mantenir-nos amb el cap despert i que actualment vivim en una societat que estès l'humor en tots els àmbits, com la publicitat o la moda. També va assegurar que el segle XX ens ha saturat d'humor o frivolitat. No sabem valorar prou el que tenim, no? Vivim en un estat d'insatisfacció permanent. Per què això? Perquè ens pensem que la felicitat és en les coses. Per tant, tenim un iPhone, volem un iPad, i quan tenim l'iPad volem el mini iPad, i quan volem la Google Televisió. Hem projectat la nostra felicitat en les coses. I la felicitat no és en les coses, és en nosaltres. És, aquest és l'error. I llavors estem cavalcats en un consumisme que ens fa creure que quan jo tingui aquella cosa seré més feliç, i no és veritat. Hem d'aprendre a viure amb nosaltres mateixos i estar feliços amb allò que podem tenir, ja sigui molt o sigui poc. Grasset va assegurar que avui en dia les persones són l'objecte de burla en què es fa riure a partir de la pròpia persona a causa de la societat narcisista en la que vivim. Va afirmar que les persones estan concentrades en elles mateixes i els seus interessos, oblidant molts cops l'humor i l'alegria. És molt difícil en aquests moments que vivim a vegades de trobar una excusa per mantenir el bon humor. Però el que vinc a dir és que la solució és dins nostra, perquè per molt que fem, els problemes no deixaran d'existir, no hi deixaran de ser. Per tant, si nosaltres estem en més bona disposició, els podrem afrontar millor. El periodista va explicar que l'humor és una eina que ajuda a rebaixar tensions i que pot servir per criticar aquells que tenen poder. Va assegurar que les persones que són més pessimistes són més propenses a patir malalties i que cal activar el cervell i fugir de la melangia. Quan em desperto, preguntar-me a mi mateix què vull, si vull estar alegre o vull estar enfadat. I generalment miro de triar l'alegria, tot i que a vegades costa perquè és molt fàcil posar-te de mal humor amb aquesta situació tan fumuda de crisi que patim. Grasset va explicar que en un minut de riure equival a 45 minuts de relaxació i que el bon humor és un triomf i hem de lluitar per aconseguir-ho, ja que, com tothom, ha d'arribar a una edat, fer balanç i posar-se bona nota. Estic moreno com un gitanet. Es produeix un efecte analgèsic...